doncs, col·laborant com sempre amb la gent de Barcino. Altres vegades ho hem fet a través d'obres de teatre o a través de concerts musicals. Aquesta vegada ho hem fet a través d'un campionat de pàdel, i que dintre de l'esport també és una cosa molt interessant per poder participar i per poder-se implicar en el projecte nostre d'aquest any. Doncs el valoro molt satisfactòriament perquè ha estat amb una participació molt alta de socis i inclús de no socis que han vingut a conèixer el club i a col·laborar amb aquest esdeveniment solidari. I realment, doncs, cofois de poder hostatjar un esdeveniment com aquest i que realment, doncs, puguem donar resposta a un matí d'esport i de vida social i també un esdeveniment solidari com aquest. Vale. Sí, perfecte. És vídeo, és vídeo, no era... Ah, jo volia que féssim en vídeo com estàveu fent. I també que Mans Unides havia de tenir també un ressò dintre del club i volíem també col·laborar amb ells, i som una empresa, un club compromès també amb Mans Unides i molt orgullós de ser. Moltíssimes gràcies a tots. Jo crec que aquestes coses ens dignifiquen, aquestes coses ens honoren com a club. Moltes gràcies a tots els que heu jugat, els que heu vingut a ajudar, a tot el personal del club que ho ha fet possible. A Eduardo, que és un mestre de cerimònies, evidentment, inigualable. I res, fins l'any que ve, no? Fins l'any que ve per tornar a ser solidaris i tornar a passar un bon dia. Gràcies a tots.